som partidaris d'incrementar l'ús del passaport Covid en molts més àmbits socials, més enllà dels que avui en dia tenim. Tot allà on hi hagi concentració de persones i evidentment, en aquells àmbits on es lleva la mascareta, que és on incrementa el risc, aquí hem de generar zones segures.